Acabada la vida professional i abandonada la política activa, Doro Balaguer, antic membre del grup Parpalló, ha tornat a pintar després de més de 40 anys. Quan jo vaig deixar la pintura, no vaig deixar només la meva pintura, sinó que vaig deixar la pintura en el sentit que no anava a exposicions, no m'enterava de com anaven les coses, estava fora de la pintura. I quan vaig tornar a pintar, hi havia un buit que jo no m'havia enterat ben bé, fins i tot alguns materials com l'acrílic havien aparegut i jo ni m'havia enterat. I vaig pensar, no vaig ara a posar-me a cavilar què és el que se fa ara, per on van els tirs de la pintura, tot això. I vaig fer com si la vespra de tornar a pintar és quan m'ho haguera deixat, és a dir, com si haguera pintat ahir i continuo pintant. I me vaig posar a pintar i punt. En la família de Doro Balaguer, botiguers del centre de València, hi havia moltes curiositats artístiques i culturals i es mantenien les relacions del pare amb amics liberals i valencianistes abans i després de la Guerra d'Espanya. Ell recorda la infància amb les llums i les ombres d'una època difícil. Per a mi va ser una etapa molt feliç i molt agradable, no? Tot i que se tractava de l'ambient de postguerra, que sempre tenia una vessant de preocupació que se notava, que jo me donava compte, però fins i tot això també me va influir. El fet de la postguerra a mi me va influir prou perquè en casa es va notar molt que havíem perdut, podria dir-ho així, no? Perquè mon pare sempre havia estat adscrit al republicanisme i allò que se deia lliure pensador en aquella època, que no sé si en queda algú. I llavors això també me va influir. És a dir, per un costat hi havia unes satisfaccions que me venien, podríem dir, de la família i de l'ambient familiar i d'amics, i per un altre hi havia un cert pessimisme que també es notava, que també era molt visible en ma casa, no? Hi havia por. Jo, una de les coses que sí que recorde, no en detall, però sí que ho recorde que se va fer, va ser cremar papers i coses d'aixes en el moment que se va acabar la guerra. Fins i tot abans d'anar a l'escola, ja anant amb mon pare, jo començava a pintar i això no sé, me vaig encarrilar per ahí, per la pintura. Vaig ingressar a l'escola molt jove, quan vaig poder anar a l'Escola de Belles Arts, vaig entrar a l'escola i a partir d'ahir ja me vaig dedicar, diríem, durant una sèrie d'anys. L'escola era un caos. En aquella època havien nomenat uns professors un poc de postguerra, diríem, i deixaven fer, anem a dir-ho així. Potser no ensenyaven, però en canvi deixaven fer, i això ens donava als alumnes la possibilitat de, com si fórem autodidactes, de fer un poc el que volíem. Allí hi havia molt poca disciplina i, per tant, entraves a classe o no entraves, segons, pintaves un poc el que volies, feies cas al professor unes vegades, però altres no passava res. I, vull dir, va ser una etapa d'entrar en la pintura d'una manera molt poc ortodoxa, molt poc de l'aprenent, sinó un poc cada un feia un poc el que volia, se miraven molt uns a altres, parlaven molt de pintura, i això va ser interessant, per almenys va ser interessant. Malgrat tot, el desig de saber més coses sobre l'art els feia mantenir-se desperts i en una relació constant per descobrir novetats i canvis. Un dels seus companys era Vicente Castellano. Començàrem els dos en l'Escola de Belles Arts el mateix any. Entonces, resulta que
va ser dels primers amics meus. O sigui, anava molt bé de caràcter o això, se juntàrem i jo vivia en Russafa. I entonces, al migdia, quan acabàvem, quasi sempre anàvem xerrant de pintura i això, i el que més me xocava molt, que me'n recorde molt, és que ja entonces me parlava ell de William Faulkner, l'escriptor. Y a mí, entonces me parece que era, porque ella era muy joven, tendría 15 o 16 años. Entonces ja era així molt intel·lectual i a mi això m'agradava. En aquell temps, la recerca d'una identitat pròpia per part dels joves artistes requeria d'una superació dels estereotips academicistes de la postguerra i implicava un esforç contra la pobresa de la vida cultural i contra la ignorància ambiental que imperava. Es juntaven sempre, ja saps, l'ambient artístic, estaven sempre junts i cap aquí, cap allà, en fi, xerrant sobre la manera de poder fer algo diferent a l'ambient que havia en València, que no havia ningun ambient, només que una mera d'admiració per Sorolla, però que no teníem ninguna informació de l'exterior. Per exemple, ens arribava alguna monografia en blanc i negre de Van Gogh. Y nosotros, este tío es estupendo y tal. Y nos dicen, el profesor dice, este tío está loco, ¿no? Tal y cual. Entonces, bueno, volíem fer algo, despertar, canviar l'ambient, que no havia ningú ambient. Fer algo nou, perquè nosaltres, pintors americans, o sigui, a l'Escola del Pacífic i tot això, nosaltres ja existia, però ni idea. Jo crec que són les generacions de postguerra les que se n'adonen que aquells professors que estaven en l'escola tenien un horitzó molt limitat. I si tenien aquest horitzó molt limitat, el millor que es podia fer era anar a buscar fora del context amb tan poca informació com hi havia. D'eixes generacions o fugien, dic, o reforçaven. Era la dicotomia que volia plantejar. I com es podia reforçar la gent jove? Constituint-se en grups. Grups de resistència. Grups de recolzament mutu. Perquè no eren grups programàtics. De vegades es pensa que els grups artístics tenien un programa, tenien un ideari. No era el moment ni de tindre programa ni de tindre idearis. Era el moment de canalitzar aquest descontentament, aquell desig de novetat, aquella falta d'informació. Si apareixia un catàleg que venia de l'estranger, o una revista, això era un tresor. O algun professor que poguera portar alguna monografia o parlar estic recordant-me del Pare Roig, per exemple. Trobar una pintura pròpia exigia canvis i provatures, buscant formes i estils enmig de la penúria de referents. Pràcticament tots els pintors que van estudiar en l'Escola de Belles Arts acabaren l'escola i començaren una pintura, anem a dir, postacadèmica, que entonces estava influïda per una sèrie de pintors, alguns italians, que era una pintura figurativa, però ja en unes intencions que no eren el realisme ni l'academicisme, ja era una composició diferent, influïda potser per coses dels italians, jo crec que era fonamentalment, però més encara influïda per els que havien eixit abans que nosaltres de l'escola, com era en el cas nostre Manolo Gil, Custodio Marco, la gent que va formar el grup Zeta. Acabats els estudis, Doro Balaguer, com altres companys, deixà València, buscant ambients més propicis per a viure de la pintura. En principi, jo estava molt decidit a ser pintor, i ja està. I quan vam acabar, quasi en seguida se n'anàrem a Eivissa a pintar, Salvador Victoria i jo. Ja no deixarem d'anar junts fora, perquè d'Eivissa després anàrem a Madrid, on estiguérem al voltant d'un any,
i de Madrid a París. I vam anar junts, tot aquest temps estiguérem junts. I en Eivissa, que era un lloc magnífic per a poder pintar, però no era un lloc apropiat per a viure de la pintura, era impossible, no? I, per tant, vam estar uns mesos, no sé si 3 o 4 mesos, vam fer aquarel·les i pintura així més simple, de caixa de pintar, d'anar a... I després anàrem perquè teníem ja, primer, necessitat i després desig de trobar un ambient de pintura ja més professional, no sé, una cosa més, ja més de seguida, no? París era el lloc on tots els que aspiraven a ser pintors volien anar. Era la capital mundial de l'art, mentre Nova York s'avançava a disputar-li aquest lloc. En març del 56, i això sí que ho tinc clar, vam arribar a París. Aleshores vam llogar un estudi per temps definit que, si no recordo malament, era 5 o 6 mesos. D'aquest estudi passarem ací, a la Maison d'Espanya. En el col·legi en aquell moment hi havia prou pintors, hi havia un cert ambient de pintors, anem a dir. Hi havia estudiants de tot, però hi havia alguns que després han sigut prou coneguts, com va ser Palazuelo, que Palazuelo se n'anà quan jo vaig entrar, és dir, però en canvi així quedava Lucio Muñoz, Hernández Pisuán i Lucio i Sempere, era en el moment que jo vaig estar els 3 que després tingueren més nom, diríem, i que van ser prou amics i a més ens orientaren prou perquè com que tant Salvador Victoria com jo estàvem un poc recient venguts a París, estos mos orientaren molt i mos digueren on podíem veure exposicions que podien interessar-nos, més o menys per on anava l'ambient de les galeries de París, els museus. Va ser una bona ajuda. Així, en el Col·legi d'Espanya, en aquella època, que era el ple franquisme, diríem, hi havia molt becari, molt allò que se deia addicto al règim i això. En canvi, entre els artistes això almenys no apareixia i fem una vida, diguem-ne, més lliure. Fem un poc coll a banda. Això va afavorir que tinguérem unes relacions més distanciades del propi col·legi, de l'ambient que respirava en el col·legi. Un altre lloc de reunió era el Chalet du Parc, a la porta del Parc de Montsouris i al costat de la Cité Universitaire. Així, en la ciutat universitària on vivíem uns quants des que veníem al Chalet du Parc, se juntàvem quasi tots els dies, o molts dies, a prendre cafè, o de vegades per la nit. I el que fèiem era estar junts uns quants, a vegades eren uns i altres vegades altres, generalment algun conegut, que era una manera de veure-nos quasi tots els dies. No tots, però quasi tots els dies. Entonces, era això de dir, ens veiem, xerràvem sobre les coses actuals i tal, i després entràvem un poquet en el parc, i pegàvem una volta i així anar. París va ser un lloc de descobriments. La pintura abstracta, la llibertat, noves amistats, la necessitat de guanyar-se amb treballs d'estudiant. En aquella època s'integrà en el grup Parpalló, un grapat de propostes renovadores molt diverses entre si dels llenguatges plàstics. Jo vivia en el Col·legi d'Espanya i Sempere també.
Entonces, ells vingué Doro en Salvador Victoria i vivien en un estudi en Montparnasse. I veníem molt, perquè, a més, la ciutat universitària tenia un comedor que la meitat del menjar el pagava l'Estat. Entonces, pues, la gent venia a menjar, també estava Lucio Muñoz, que estava en el Col·legi d'Espanya, també vingué, anàvem en Sant Pere i ells. En l'època que estaven en Montparnasse, pues resulta que se reuníem alguns pintors espanyols en Montparnasse, en el cafè de la Coupole. Hi ha un carrer al costat que se diu Rue de l'Ambre. Encara, bueno. Hi havia una galeria que no era espanyol, no sé si tindria ascendència espanyola, però se deia Vidal, Galeria Vidal. I entonces ahí farem una exposició que ahí està Doro també, i que estava pues Óscar Domínguez, Orlando Pelayo, Aguayo, en fi, prou gent espanyola, i entonces Sant Pere, Salvador Victoria, Balaguer, jo, en fi. Però en París va descobrir molt directament l'obra dels artistes de l'action painting americà, el que es començava a ser el pop art, i no se'n va anar a Itàlia com molts pintors pensionats per la Diputació de València que varen quedar-se anclats en el passat. Abans d'anar-me'n, fins i tot en l'escola, ja havia tingut prou reunions de gent. Jo crec que eren més de signe, com diria jo, de gent fills de represaliats i coses d'estes, que en l'escola formàvem una espècie de grup a part, que no es pot dir que foren ni comunistes ni anarquistes, però possiblement eren gent molt jove, que el que tenia era un ambient familiar que va fer que anàrem juntant-se i parlant i malparlant de Franco i coses així. Això és un poc l'inici polític, que després en París, com en París era fàcil trobar diguem-ne l'aparell del partit, doncs entonces ahí sí que me vaig afiliar. Com així, a més, hi havia un silenci, per almenys en l'ambient que jo freqüentava, un silenci i una por, i no parles d'això, i no sé què, i aquestes coses que en la postguerra es van donar molt, no? De cuidao con el que dius, tu fora de casa no digues res, i coses així. Quan arribes allà, que la gent parla d'una manera oberta i malparla de Franco, del règim, de no sé què, això facilitava també la relació en gent del Partit Comunista o de qualsevol. Però en París, en aquell moment, el Partit Comunista tenia, anem a dir, més presència, malgrat que en aquest moment encara era clandestí en França, però la clandestinitat francesa era molt relativa, no? La seva vinculació amb els cercles polítics de l'exili francès es va veure definitivament impulsada després de la seva inesperada eixida del Col·legi d'Espanya. Jo havia estat aquest estiu, en agost de l'estiu del 57, vaig estar en Moscou, vaig fer un viatge a Moscou al Festival de la Joventut, i jo crec que va ser per causa d'aquest viatge que més o menys a mitant del curs, que podia ser ja potser febrer o març del 58, me varen comunicar que no podia continuar en el Col·legi d'Espanya i vaig tenir que anar-me'n. Però no va ser, diguem-ne, una expulsió així molt radical, sinó que el director del col·legi me va trobar una habitació en un altre pavelló i me va deixar que continuarà venint a pintar al mateix estudi que estaven aleshores. Els estudis estaven en l'últim pis del Col·legi d'Espanya i vaig continuar venint així a pintar. Per tant,
va ser una espècie de dir, mira, ho sento molt, però de bones maneres. No? Jo vaig passar del Col·legi d'Espanya al Col·legi de Provence de France. I aquell era un col·legi molt lliure i, en fi, era molt diferent. La vida en aquell col·legi ja era, anem a dir, més europea o més civilitzada o més no sé com, però molt més lliure. I, a més, aquell, si no recorde malament, estava relativament més prop del col·legi, de la Maison Internacional, que és on se feia vida fora de l'habitació, que era anar a dinar. Allà es feia una tertúlia, després de dinar normalment la gent, els amics, en alguna saleta d'allà o en algun lloc de la pròpia Maison Internacional, fem com una sobretaula, diríem, no? Després de dinar per allí. I sí que tenien un contingut, anem a dir, de discussió política. Primer perquè hi havia una majoria, diríem, que eren antifranquistes, alguns més o més dissimulats, però era un antifranquisme molt acadèmic de França. En França tenies que ser un poc això, i tot el món estava... Però en grans discussions sobre política concreta, és a dir, els comunistes, els anarquistes, els socialistes, tot això creava un ambient de discussió. Transcorria l'any 1960 i Doro Balaguer esgotava, sense saber-ho, els seus darrers dies a París. En aquesta última etapa, es va traslladar a viure a la rue Alphonse Daudet. Allà, a dalt de tot, que n'hi ha unes habitacions que se diuen Champ de Bonne, que llogaven ja, perquè ja no era l'etapa de que les famílies tenien una criada i tot això, però estaven habitables, posaven tot, un lleitet, una tauleta per poder fer alguna cosa i no sé què, i per viure se llogaven a estudiants i a gent molt jove que podia viure soles, etc. I allí vaig viure durant, doncs això, 6 mesos serien aproximadament, els últims 6 mesos que vaig viure a París. En un viatge eventual a València, va ser detingut per haver participat en un congrés del Partit Comunista d'Espanya. Retingut a València, acabaria abandonant la pintura. Primer no sabia quant de temps estaria en la presó, però la meva intenció quan vaig eixir era anar-me'n a París, però resulta que no me donaven el passaport. Això va ser el primer moment en què la cosa de pintar va estar un poc difícil per a mi, perquè tot el meu estava entonces en París, i igual els quadros que els colors, vull dir, estava tot allà. Quan vaig eixir de la presó, vaig tindre que anar a firmar, cada no sé quant de temps anava a la comissaria a firmar. I això va durar, doncs, potser any i mig, una cosa així. Però tampoc me donaren el passaport quan vaig acabar de firmar, que m'enviaren una cosa que era el sobreseïment. I llavors, a partir del sobreseïment, clar, havien passat 2 anys, potser, o més o menys, sense poder tornar a on estava el meu per pintar. I tot això va dificultar que vaig pensar entonces en deixar-me la pintura. Jo crec que no ho vaig pensar, perquè aquestes coses no es pensen un dia, o almenys jo no ho he pensat en un dia, sinó que a poc te vas desanimant, vas veient que està un poc tallada la teua seguida, i a poc, al final, resulta que ho has deixat d'estar. Algo així. Jo mai m'he pogut donar una explicació clara i concreta de per què vaig deixar de pintar un dia i ja està. L'abandó de la pintura, al que es va veure forçat per la situació, no el va desanimar a continuar en l'activitat política. Al contrari, Doro es va reincorporar al Partit Comunista i aquesta vegada, contràriament al que havia succeït a París, ho feia enmig d'un ambient de repressió. En el partit, les seues activitats eren les més adequades a les seues capacitats i preocupacions. Jo estava en una secció, diríem, dins d'això, dins del partit, que corresponia a
no sé si dir la intel·lectualitat perquè potser siga un poc massa pretensiós, però bueno, que no era el moviment obrer, era pues, a lo millor gent de la universitat o gent de la cultura, i clar, allò era prou reduït de gent, prou reduït. Després, per exemple, arribava el 1 de maig, pues, hi havia que fer un poc d'agitació, pues, entonces es feien pamflets i es parlava amb la gent i s'intentava remoure allò. I així una sèrie de coses, moltes de les quals jo no me'n recorde, enviar informes, diríem, a la gent de la direcció, per enviar-la després a París, o no sé què. Però sobretot tingué funcions representatives del partit de cara a altres forces i personalitats polítiques antifranquistes. Sens dubte pel seu caràcter dialogant i antidogmàtic. La seva tasca? Intentar plataformes unitàries en gent que no fora del partit, que fora d'altres partits o que fora de ningú partit. És a dir, i a mi jo vaig estar molt ficat en aquesta tasca. Al final dels 60 ja va entrar en funcions més concretes i definides. I es van vincular nosaltres a el que podíem denominar les vinculacions externes del partit. Vinculacions externes que desenvoluparem en reunions sistemàtics, en personatges, per exemple, en aquella època dinàvem molt sovint, de volta cada 2 mesos, una cosa així, amb Manuel Borseta, per exemple. Amb la transició, el Partit Comunista tractava d'adoptar unes altres formes polítiques més adequades als nous temps. Mentrestant, l'eurocomunisme intentava enllaçar projectes dels comunistes a Itàlia, França i l'estat espanyol. Aquells intents, no obstant, fracassaren, i el resultat fou l'expulsió i l'abandonament de nombrosos dirigents i militants. Doro Balaguer va deixar el Partit Comunista després de diversos desacords. Se sentia vinculat i desvinculat, perquè Doro era un poc crític de quasi tot, com tota la vida ho ha sigut, i sigui siguent-ho, o sigui, vull dir jo. I Doro, pues, sí, presentava la dimissió moltes voltes, no estava d'acord, però ell sempre tirava endavant, perquè veia que les necessitats objectives anaven en aquesta direcció, fins que ell ja va abandonar el partit ja en tots els problemes que va haver al final dels 70 i principi dels 80, i va abandonar el partit. Tampoc podria fixar unes raons concretes, però d'alguna manera pensava que en la legalitat el meu desig o el meu paper d'intervindre no tenia ja massa sentit. I per altra banda també possiblement no haguera dimitit ni res si els comportaments, diríem, interns del partit haguessin sigut altres. Però és que se continua igual que quan en la clandestinitat. En la clandestinitat jo entenia que si hi havia que fer alguna cosa, hi havia que fer alguna cosa, sense massa discussions, perquè, clar, estàvem allò, hi havia un perill, hi havia que callar i fer el que fos. Però en la legalitat no. I ahir se me va produir un cert desencant, diríem, de dir, bueno, i ara, per què això, la cosa de disciplina o del centralisme democràtic i tot això ja estava un poc... Doro era un dirigent molt important i respectat del Partit Comunista i tenia una clara posició dins del grup que diríem nacionalista, però també dels renovadors i de l'eurocomunisme, i en general diríem de la dimensió democràtica, de l'evolució democràtica del Partit Comunista, des de postures antidogmàtiques i obertes, i el paper de Doro va ser important com a referent dins de tot aquell context, i finalment l'any 1980 es va produir una eixida d'un grup important quantitativament i qualitativament de gent, dirigents, militants, al voltant una mica de la figura de Doro Balaguer, encara que era un grup molt plural. Alguns integrants d'aquest grup d'opinió format després de la ruptura van crear el mateix any la revista d'intervenció ideològica Trellat. Trellat era una publicació representativa dels debats i el món de les idees d'aquella època.
Trellat és una revista cultural i política que es va fundar en 1980 i durà fins a 1983 i va treure 6 números, encara que un número va ser un número doble. Una revista interessant, convindria rellegir-la, en la qual hi ha anàlisi política, però també articles d'intervenció cultural, i reflexa molt bé els debats i les preocupacions teòriques i polítiques d'aquella època. Una revista plural, no era una revista, diríem, de partit o d'intenció partidista, però sí que reflexa el moment, és com una fotografia d'una època, la crisi del Partit Comunista, aquella gent que tenia unes conviccions nacionals clares i determinades, i l'obertura cultural àmplia, perquè és una revista en la qual n'hi ha traduccions, n'hi ha articles d'Agnes Heller, d'Adam Schaff, i la participació de gent molt diversa. Al voltant una mica de Doro Balaguer, que, en fi, d'alguna manera va ser el promotor de la revista. Les reunions que hi havia se feien en sa casa. En la revista el tema artístic també és important. Apareix Renau, textos de Renau i sobre Renau, i sobretot d'un dels grans inspiradors i amic nostre en aquella època, que era Rafael Solves, l'ànima de l'equip Crònica. I n'hi ha un magnífic diàleg entre Joan Antoni Toledo, Rafael Solves i Rafael Ramírez Blanco, pintors tots tres, sobre la funció de la pintura, la línia, el punt, el color, totes aquestes qüestions de debat estètic, que és una meravella, és un gran diàleg que es va publicar a la revista Trellat. En 1982, Doro Balaguer va crear amb altres l'Agrupament d'Esquerres del País Valencià, que va formar coalició amb el Partit Nacionalista del País Valencià, donant lloc el 1984 al Partit Unitat del Poble Valencià. Quan constituïm la Unitat del Poble Valencià van confluir persones que venien de trajectòries polítiques diferents. El cas de Vicent Ventura, el cas de Doro Balaguer, el cas de Juli Blasco, d'Ernest Garcia o d'Andreu Banyuls. I recorde en aquell moment que al principi hi havia com una mena de reticència d'uns respecte a altres. Reticència en el bon sentit, en el sentit aquell de dir a veure per on m'eixirà. Recorda molt la frase aquella de Banyuls de dir, ara que conec gent com Doro Balaguer o com Ernest Garcia, entenc què és el que ha passat dins del Partit Comunista. Jo crec que per a mi va ser una de les persones que més em va influenciar políticament, el seu tarannà, la seva manera de ser, una persona que per a mi entenia la política en la magnitud de la paraula, amb un compromís ideològic, un compromís social, un compromís amb el país.